Sota l'aparença d'un element, d'un moble, no? Doncs el que he fet és posar en ordre una sèrie de llocs determinats de Los Monegros, no? A Osca. Bueno, és aquest, Los Monegros és aquesta comarca que està entre Saragossa, Osca, també una mica potser de Lleida, i el que veureu és això, tant els cavallets com el tablero són de terra de Los Monegros. El que hi ha aquí a la base, això més fosc, és de fang del riu Cinca, que és un afluent de l'Ebre, i aquí hi ha com tres elements de Los Monegros. El que seria aquest element més fosc també del Sergent és del pantà de Mequinensa, després hi ha un altre element més claret que és del castell de Monzón, i hi ha un altre element vertical que és del Montcayo, que és la muntanya com que tanca Los Monegros cap a Navarra. I després hi ha com una espècie de tapet, un element rodó que és de fum, i dues bales d'oliva i un fòssil còncau. Què és el que he fet? Doncs, per una banda hi ha un element proper, i per una altra banda el que faig és pulveritzar i recol·lectar elements d'un paisatge i posar-los, barrejar-los amb resina i que adquireixin aquesta aparença com més propera, no? I és un record, o sigui, jo he passat molts estius a la Franja, no?, al costat de Fraga, i són elements recol·lectats una mica del paisatge. És com un resum de les vegades que jo he passat per allà, no? Per exemple, doncs, el fet que l'element rodó sigui de fum, doncs, recorda una mica quan per les tardes es cremen els restolls, no?, cremen la mala herba i fan aquestes fumarades, doncs, té a veure una mica amb això.